Però a més, actualment és la portaveu del grup de Mantic el Català. Amb tots vostès, Anna. Carai, doncs, sí, no sé si hi ha més gent, no sé si abans, Guillem, quan deies que potser si haguéssim omplert un teatre no hagués estat prou allò reixit, no ho sabem, perquè no sabem quanta gent hi ha, potser arriba al carrer, però vaja, fantàstic, moltíssimes gràcies, evidentment, moltes gràcies a en Jordi, a Guillem, a la Rosa Maria, a la Carme i a tots els que feu aquesta gran iniciativa de la xarxa, que sou uns quants, Manel, etc., per convidar-me avui a estar aquí. La veritat és que sento una mica d'enveja aquí els de Girona i els de Salt, que teniu aquesta iniciativa i t'agafo la paraula d'això de la taca d'oli i a veure si aneu fent taca d'oli, podeu anar baixant, allò com la Reconquesta. Podeu anar baixant, podeu venir també a Barcelona i fer aquesta xarxa que evidentment considero que és imprescindible. La veritat és que potser precisament perquè som catalans i estem acostumats a haver de fer tantes iniciatives sempre, i en tota la nostra història, també tenim després aquest tarannà d'intentar coordinar-nos, d'intentar fer xarxa. De fet, amb el tema de la llengua, això a principis de segle passat, ja ho vam veure amb tota aquella feinada que es va fer per a que l'escola nova unificada, que són els qui van fer vehicular la llengua catalana a l'escola. Estem parlant a principis del segle XX. I així hem anat fent sempre. Vull dir que és d'allò molt natural el que ens plantegen aquests companys. I, de fet, a principis del nostre segle també vam veure com una xarxa d'aquest tipus, de voluntats, de coneixement, de determinació, va fer que poguéssim tirar endavant unes consultes populars, per exemple, que van sortir d'una iniciativa local, però que gràcies a aquesta coordinació, a la que jo també estava per allà, i la més important, jo penso, que van ser aquestes consultes populars, vam aconseguir donar-li aquesta dimensió nacional. Per tant, som tots els que ens necessitem i, com sempre diem, a vegades no s'aconsegueix tant, però després del que hem passat en els últims anys, potser hi ha hagut aquest sacseig i ja tots tenim molt clar que el sectarisme és fora i que el que realment convé és trobar aquest comú denominador entre tots nosaltres i no tant si ens agrada més o menys una persona en concret, sinó què és el que expliquem, què és el que volem cadascú de nosaltres i aconseguir aquests objectius que evidentment no són impossibles, dependrà de quan els vulguem. I això no he cregut mai que aquesta determinació, aquesta voluntat del poble, aquest poder del poble, que són paraules que han estat com una mica mal utilitzades o que ara sembla que han estat massa utilitzades, fins i tot, però són una realitat i jo crec totalment en aquesta realitat de nosaltres, la ciutadania, la gent, el que som capaços de fer i que realment som nosaltres i potser a vegades les nostres pors, els nostres dubtes, els únics que ens poden fer el sostre. Per tant, estic d'allò més entusiasmada i orgullosa de veure que en uns moments com aquests, en què sembla que ens costa veure què podem fer, doncs surten iniciatives com aquestes que realment agraeixo i que realment us dono la enhorabona. Clar, ara també sembla que potser, en aquest sentit, en el sentit de la llengua, a nivell nacional potser també sembla que pugui haver-hi un interès en fer alguna campanya unitària precisament amb un dels missatges que en els últims anys potser està calant, que és el de mantenir el català, i que en soc portaveu i que realment és tota una sèrie també de voluntaris, sense cap ambició institucional, que l'únic objectiu que hi ha és el de fer entendre que mantenir el català és possible
i que és quelcom que és aquest hàbit que ens hem d'habituar a tenir, perquè és del tot possible parlar en català tot el dia, tot arreu, amb tothom i sempre. I per fer això potser és necessari que entre tots i totes les entitats caminem cap a aquest mateix objectiu. I per què dic això? Perquè tot i que evidentment nosaltres pensem que és clau de volta mantenir el català i fer aquesta conscienciació i que tothom això ho tingui clar de manera natural, de manera positiva, de manera en què mantenint el català el que fem és explicitar aquest regal de país que tenim, no només per nosaltres, sinó per tota la gent que arriba, i que és la manera de no prejutjar o la manera de tenir bona educació, que és la d'entendre que l'altre, tractar-lo de tu a tu i no fer cap prejudici. Però cal tenir clar, i per això la xarxa és molt important, que per a mantenir el català, primer, clar, s'ha de saber català. I aquí és on molts de vosaltres, que ara no us veig particularment, però que potser esteu aquí en representació d'Òmnium, en representació de la CAL, en representació de tallers per la llengua que fan tant sobre el tema de l'assertivitat, doncs és tanta bona feina que es fa. També cal explicar i tenir coneixement dels nostres drets lingüístics. Per tant, Plataforma per la Llengua, fantàstica tasca que fa, però a part de saber català, de saber, de tenir aquest coneixement, resulta que la gent que arriben han de voler aprendre català. I per una banda dius, bé, la llengua és la llengua oficial, pròpia i necessària és el català. D'acord, però també sabem que hi ha gent que viuen a Catalunya com podrien viure a Grècia o a Croàcia, o que els és igual realment. Ells compren una terra, tenen uns paisatges fantàstics i no li donen més volta, no? El tema són allò ciutadans globals o com ciutadans del món, etc. I per tant també és important donar-li prestigi a la llengua, perquè entenguin que realment, ja que han decidit viure en aquest país, doncs que el coneguin, que entenguin el regal d'aquesta llengua i d'aquesta cultura. I per tant també hi ha associacions que lliguen la llengua amb la cultura, per exemple, metges per català, o salut per català, perquè no només són metges, sinó tots els professionals d'aquest àmbit fan una tasca fantàstica amb tot el que són, que sembla que avui presentaven una iniciativa per als residents, amb activitats culturals, perquè la llengua no és només llengua, llengua també és geografia, llengua també és la terminologia que utilitzem pels arbres, pels llavors. Llengua també és aquella arquitectura, com definim l'arquitectura. Llengua és cultura i, per tant, fer aquest vincle també és important. Per què dic tot això? Doncs perquè precisament, i així podríem continuar i continuar, però els que esteu aquí és perquè ja teniu aquest coneixement i sabem que som tants i que necessitem d'aquest engranatge. I és molt important i molt potent el fet que hi hagi una xarxa que s'encarregui de fer-nos saber també quina és l'agenda de tots plegats. Perquè moltes vegades fem moltes coses, però potser només mirar-nos el melic o saber que el que fem nosaltres està molt bé no ajuda prou a l'objecte final, el subjecte final, que és la llengua. I per tant, és d'allò més positiu el fet que la xarxa apunti en aquesta direcció. Tot i així, amb el tema de prestigiar, jo penso que moltes vegades potser nosaltres mateixos no som prou conscients o no expliquem prou la importància de la nostra llengua catalana. A vegades es parla, abans de començar l'acte, parlàvem de sentir-nos l'orgull de la llengua, però aquest orgull que no significa per a aquells que diuen no, és que això em fa cosa, no ens ha de fer cosa res, tothom està orgullós de la seva llengua, tothom està orgullós del seu país, de fet, si no, no sé què són les Olimpiades,
que és una cosa que a tothom ens encanta, que és esport, però allà més mostra de l'orgull nacional de tots els ciutadans en tots els estats. Per tant, això a nosaltres no ens ha de complexar, no passa res, ens hem de sentir orgullosos perquè tenim una llengua que ha estat important però que continua sent-ho. Per alguna cosa és la 7ª més estudiada a Europa. Per alguna cosa hi ha tantes universitats que donen classes de català i tants estudiants que l'estudien. Per alguna cosa és la 9ª més parlada a Europa, la 9ª. Vull dir, és una llengua amb un territori de 15 milions d'habitants. En el territori dels Països Catalans hi ha 15 milions d'habitants. I moltes vegades això, jo penso que mirem molt totes les parts negatives, que evidentment la situació és la que és, però que quan a nivell internacional tractem, quan fem conferències al Parlament Europeu o quan fem altres reunions a nivell internacional, o per exemple dins de la Universitat Catalana d'Estiu, que en soc part de l'equip rector, i portem gent de fora, com per exemple vam portar a l'exministre de Grenlàndia, i direu, ostres, Grenlàndia, però si són... Sí, d'acord, són 50.000. I si ells fessin les llistes que fem nosaltres, que tot el dia ens estem descomptant, no sé quants realment deuen ser, però ells això no ho fan, i ben orgullosos, i tot el dia hi lluiten, i es plantegen, i es queden meravellats quan en un dinar o en un sopar escolten com alguns dels allà asseguts no fan més que maldar i plorar i tal, que és normal, però clar, després a mi em pregunten, però són conscients de quina llengua tan viva teniu, de que cada any teniu més i més parlants, que no doneu a l'abast en oferir cursos, que hi ha més demanda que oferta, la quantitat de llibres, la quantitat de revistes que teniu en català. Nosaltres, com que som els que som i ens coneixem, potser a vegades no li donem prou valor. I amb això no vull dir que no cal que sapiguem quines són les dades reals, però sí que cal reflexionar i fer-nos plantejar-nos que quan volem comunicar-les, que ho fem, però proposant alguna cosa per revertir-les. No només com a responsabilitat de les entitats, no podem, penso, anar sempre amb el discurs negatiu, perquè nosaltres estem molt immersos i també coneixem les llums, però els ciutadans que prou de feina tenim, ho tenen amb la seva feina, el sou de l'hospital i el nen al bàsquet, etc., no es posaran a buscar. Som nosaltres qui també els hem d'explicar la meravella de llengua que tenim. Per tant, quan expliquem dades negatives, les hem de contextualitzar, i penso que això és una responsabilitat nostra, i oferir una proposta, com fa la xarxa, o segurament molts de vosaltres, que diuen no, nosaltres volem revertir aquesta situació. Doncs vinga, això és el que proposen, fantàstic. Però últimament he notat, sobretot des que ens van avisar, perquè potser alguns de nosaltres ja, pel que fos, i els que us dediqueu a la llengua, hi ha una realitat que coneixeu, però després del fracàs institucional de la independència i la depressió generalitzada va vindre la bomba de la llengua. Quan es van decidir dir-ho, doncs hi ha d'haver no es pot fer d'una manera irresponsable. És a dir, aquesta és la situació, i si ho diem ara és perquè volem fer això, no només acabar de deprimir-nos encara més. I aquesta és una responsabilitat que hem d'exigir, com també a premsa. Què passa? Per què quan fem coses ben fetes, que ajuden, per què no surten als mitjans de comunicació? Per què des que es va decidir que ara explicaríem a tothom que això de la immersió, que això de la llengua, no trontolla, que no va com ens esperàvem, cada vegada que es fa alguna cosa positiva, això no es publica? Per exemple, i disculpeu-me per autorreferenciar l'entitat que represento, però és el que em conec, vam fer una app que ajuda a la gent que li costa mantenir l'hàbit, perquè també hi ha una cosa generacional, sabem la història, no cal entrar-hi. Hi ha gent que costa,
Fins i tot quan fem xerrades, acabem que la sala, tu veus, no?, bueno, que sembla que tothom està d'acord, no?, perquè van dient que sí, etc. I dius, val, tothom té consciència, aquí tots som mantenidors, però després anem a prendre alguna cosa i els sents com dius, sí, sisplau, un cortado, per favor. I dius, però no són conscients de que es canvie. Per tant, vam fer aquesta app per ajudar, i llavors tu te la descargues al mòbil i vas rebent reptes o alarmes o per dir-te, escolta'm, avui això. Una cosa positiva, davant de l'oasi i davant de la tormenta de negativitats. Bueno, doncs perquè no es publica. Doncs ningú ho publica. Un any després, una periodista de Mallorca va dir, escolta, que he vist això, però què t'ha passat? Faré un reportatge a Nació Digital. I perquè una periodista va... Ningú. Què vull dir amb això? I jo parlo del meu i, evidentment, tots vosaltres segur que feu. Hem de revertir. No perquè parlem en positiu vol dir que siguem uns alelats o que no ens entenem de la situació. No. És que sabem quina és la situació i per això mateix el que cal és un discurs que acompanyi aquestes dades, però en positiu, en constructiu, perquè és com la gent s'anima. Si no hi ha esperança, per a què fer res? És com el tema del conflicte, que molta gent es pensa que per mantenir el català o per fer tota aquesta tasca de parlar català, de denunciar on calgui, el que feu totes les vostres entitats, no? Que sembla que a vegades és buscar-se conflicte. Doncs no, són mínimes les vegades en què realment pots tenir un conflicte. I generalment quan passa és perquè és gent amb un biaix ideològic polític i barra ells, barra tu. Això també ho hem de tenir molt clar, perquè aquí estem en una batalla. Llavors, sempre en positiu, però tenim clar alguns d'aquests aspectes. També considero que és important que com a entitats algunes coses les expliquem més. Jo em trobo que moltes vegades coses bàsiques, com per exemple el tema de quan li diem les paraules són molt importants i quan diem la llengua és cooficial, molta gent realment es pensa que això és una categoria inferior a la llengua oficial. Llavors, però per què sempre estem dient que la llengua catalana és cooficial? La llengua catalana és oficial. El que passa que és cooficial amb una altra per X motius. Però la llengua catalana és oficial i és la pròpia. Això també és important per tothom que arriba de fora, perquè a vegades es pensen que això de pròpia, però això de quan els catalans érem quasi a les coves. Dius, no, perdona, a principi del segle XX la majoria dels catalans no sabien res d'espanyol, ni molt menys escriure'l. Va ser evidentment una tasca orientada, dirigida, i molts de nosaltres sabem espanyol o castellà, com vulgueu, si sou més filòlegs, si sou més polítics, per una imposició. Els meus pares, per exemple, a Lleida, on tots parlàvem català, no van tenir opció. Jo parlo anglès i parlo... Ara tantes llengües no les parlo, però en el seu moment sí, per llibertat, perquè ho vam decidir. Però el castellà no ho vam decidir. Va ser algú altres que van decidir-ho. Per tant, no és pròpia. Si fos pròpia, ja la portaríem, diguéssim, de fàbrica, no? Per tant, ara, sí que és veritat que a Catalunya es parlen moltíssimes llengües. Només a Barcelona se'n parlen més de 300. Això està clar. Però aquí estem tractant no per atacar altres llengües, sinó per defensar el fet que la llengua catalana és la nostra llengua, que tenim tot el dret del món a parlar-la, que no hem de canviar, no cal, hem de mantenir el català tot el dia, en totes les situacions, perquè és la llengua oficial. Per tant, jo animo a que tots continuem amb aquest diàleg i sobretot que intentem revertir, més que res per la gent que no és tan activista com nosaltres, intentem aquest missatge constructiu. Des de Mantinc, per exemple, estem fent aquesta campanya d'Històries Mantinc precisament per explicar lo fantàstic que és i la quantitat d'històries positives i les sorpreses que a vegades ens emportem precisament mantenint el català.
I és una cosa que tots hem de poder compartir, no només la part pessimista, la part negativa, sinó la part positiva, perquè, ja dic, tothom fora té molt clar que la nostra és una llengua molt activa, perquè ho és, i és grossa, és gran, és mitjana, però som milions els qui la parlem, i som nosaltres, en xarxa, aquí, i quan feu la toca d'oli per tota Catalunya, els qui aconseguirem fer que puguem viure sense aquesta llosa i aquest malson constant des que som petits, d'estar sempre lluitant pel català. Evidentment aquí, i després cadascú tindrem les nostres idees de com solucionar-ho de manera més ràpida. Evidentment jo soc independentista, però mentre això no sigui així, hi ha molt a recórrer, hi ha moltes coses que des de l'administració, els ajuntaments, els governs poden fer. Abans parlàvem de quin és el grau d'exigència. Doncs quin és el grau d'exigència? El grau de no compliment de les administracions incrementarà el nostre grau d'exigència. El que no pot ser és que no puguem viure amb normalitat o que la gent es pensi que no es pot viure amb normalitat a Catalunya, als països catalans, en català. Això no pot ser. I per tant l'exigència l'hem de tenir, aquesta responsabilitat, no només nosaltres amb nosaltres mateixos, perquè evidentment el lideratge lingüístic quotidià de cadascú de nosaltres en el nostre dia a dia és nostre, som nosaltres els que conscientment decidim mantenir el català, parlar el català dia a dia, però també la responsabilitat de les administracions i que tots plegats fent aquestes xarxes espero que puguem tenir aquesta incidència, ja veurem com, potser ara són converses, potser s'acabarà havent de sortir als carrers i sobretot, si no, votar com calgui. És a les nostres mans. Felicitats, enhorabona i moltes gràcies.